passa això? Per què es formen aquests ferromagnesians primers, que són els que es marxen? No? Sí. Per què? Perquè els minerals ferromagnesians, l'olivina, per exemple, típica, l'olivina, veieu que la teniu aquí a la part de dalt de la gràfica aquesta, això va de més temperatura i pressió a menys. Perquè aquests minerals ferromagnesians i tot aquest són estables en aquestes altes temperatures, i són els primers, tenen les temperatures de solidificació més altes. I són els primers, clar, una olivina es forma, no sé, m'ho invento, a 600 graus, i un feldspat potàssic a 200. Doncs clar, quan això comença a refredar, quin és el primer que cau? L'olivina. I per això es van marxar. I simplificant-ho, i per això, diguem, els magmes evolucionen i van canviar i van... Nosaltres, sobretot, veurem roques, tot això d'aquí, són roques granítiques, formades a partir d'un magma de composició granítica. Granodiorita, granit, diorita, són coses més o menys semblants. Algunes ja una mica més sílice i unes altres, tot això. No veurem basalts, aquí no n'hi ha basalts. O els equivalents intrusius, perquè el basalt és una roca volcànica.